estan escoltant aquesta música i diuen que està passant, no és dilluns, però aquesta música és la sintonia que acompanya sempre el Jordi Andreu, el nostre economista. Doncs sí, el torno a tenir aquí, tot i que no sigui dilluns. Jordi, molt bon dia. Bon dia. Moltes gràcies per venir. T'he fet treballar allò fora del teu horari laboral habitual, al nostre programa, perquè eh, ens vam quedar sense temps per continuar amb les, aquestes regles per invertir bé i jo no podia marxar de vacances així. És l'última setmana de programa i, i havíem d'intentar acabar, com a mínim, no? Intentarem. Intentarem. No deixarem Deu. la feina per a que cadascú... Em posaràs deures d'estiu? És possible. Home, <laughs> mira com és? és, professor, se li nota, li surt, li surt, nois. Molt bé, ens vam quedar a la 26 eh, el darrer dia. Ens vas dir, tot, absolutament tot, canvia de preu. Sí. Això és una regla molt important que s'ha d'intentar no oblidar mai, fins i tot quan les coses van molt bé i tot puja de preu, perquè aleshores no, no sembla que sigui aplicable, però si tots els productes pugen i baixen de preu, per tant, tenim eh, el perill d'haver comprat alguna cosa que baixi de preu i perdre diners, no? Uh -huh. Eh, regla 27, Vinga. que està relacionada en moltes de les coses que hem dit eh, ja durant aquests eh, darrers dies, és la 27 diu no intentar predir la direcció del mercat, ni els tipus d'interès, ni l'economia, ni la inflació, no intentar predir. Perquè, ja sabem que les prediccions no van en lloc. No van en lloc perquè som dolentíssims predint. Aleshores, quan intentem gestionar el nostre patrimoni, eh, ja comencem malament si eh, vinculem la estratègia a algun tipus de predicció. no? Uh -huh. Sé que ens encanta mirar l'horòscop a veure si ens anirà bé la setmana o no, sé que ens encanta veure com la gent tira les cartes i diu es coses... Els del cafè. Molt bé, estaria molt bé que passessin. Però som nefastos predint. Eh, vam comentar també que entre un 70 i un 90% dels gestors no ho feien millor que el mercat i que no acertaven les seues prediccions. Per tant, l'estratègia òptima d'inici de fi que havíem comentat és la d'indexar, uh -huh. copiar el mercat, agafar les 35 empreses de l'Ibex i copiar-les, agafar les 30 empreses de, del Dow Jones i copiar-les, agafar les 500 empreses de eh, l'SP500 i copiar el mercat dels Estats Units. Això ho podíem fer directament, eh, comprar una a una o utilitzant eh, fons d'inversió o plans de pensions, que ho vam, ho vam comentar. Uh -huh. Per ho tant, l'A27 eh, no, acaba dient... Acaba concluint, eh, fes una gestió passiva, sempre la gestió passiva eh, és la teua amiga, sempre has de tenir una part de gestió passiva a la teua vida, uh -huh. que és la 28. Molt bé. Eh, la regla 28, pon la gestió passiva Passiment en tu vida. <laughs> que, és... que és la gestió passiva, a veure, per a aquells que ara ens estiguin escoltant i diguin, bueno, exactament com ho definiríem això? pues, com jo no puc predir res, com jo sé que sóc dolent predint, el millor que puc fer és comprar una mica de tot. Eh, compro les 35 empreses eh, de la bolsa espanyola més important, en unes proporcions determinades. Una miqueta de cada una, diversifiquem. Eh, compro les 50 empreses més importants de França, i així tinc les 50 empreses més cotitzades més grans. Per això puc utilitzar una sèrie d'indicadors que tots coneixem, que són els índexs de mercat, els índexs bursàtils, els 35, etc etc. O puc fer una mica a la meva manera. Mm? Està clar que és més senzill si utilitzes bons patrons de referència. Si agafes l'IBEX 35 o agafes el, el CAC 40, sempre és millor que si ho fas pel teu compte. Mm -hmm. Però, fins i tot, fer-ho malament quasi és més eh, adequat que no intentar predir i acabar apostant per dos o tres productes que tu creus que, que funcionaran millor. No? Molt bé. I per aportar la gestió passiva, jo el que sempre recomano són fons d'inversió. Hi ha molts fons d'inversió que estan indexats, eh, que copien els mercats, copien el mercat dels Estats Units, copien eh, mercats europeus, i és més senzill ficar un euro, dos o vint a un fons d'inversió que no comprar les 35 empreses més grans de, de França en unes proporcions determinades. No? Uh -huh. Aleshores, eh, pon una gestió passiva, passiva en tu vida, m'agrada molt com a eslògan, intenta copiar el mercat en una part important, que normalment hauria de ser com a mínim el 50% del teu patrimoni, mm -hmm. el 50% dels diners que tu vulguis invertir, com a mínim, i per a començar estaria bé que els fiquessis a la gestió passiva. Molt bé. 29. Regla 29. Eh, no sé quina sensació tens a l'hora d'invertir, no sé quina sensació tens sobre què és el més important? És a dir, la gent que ha tingut molta sort invertint o que la gent compra alguna cosa i guanya molts diners eh, quina és, creus, la raó bàsica? Mm -hmm. Ai, Jordi, quines preguntes que em fas. La raó bàsica eh, de, de triomfar, vols dir, sí, a l'hora d'invertir. De... Quina... que, compres alguna cosa i que ve... Bueno, és molt que hi ha molts factors. Bé. Una pot ser l'atzar, pot ser la sort. Pot a vegades sort. pot ser la sort. Sí, eh? Sí. Que, que tal. Eh, I suposo que també part de l'èxit rau en que ho hagis fet bé prèviament, és a mm -hmm. dir, que hagis estudiat bé què invertir, que hagis invertit una quantitat sensata, no? Sí. Eh, bueno, que hagis buscat una mica tots els paràmetres que ens has anat comentant fins ara, no? Allò, preguntar, saber quin risc hi ha, no? Mm, jo crec que t'has empollat totes les regles, Home, perquè clar, normalment eh, no, em, no, me, cas. no, me, no me contesten això. Normalment el que em diuen és haver seleccionat un bon producte. Bueno, és es que és part de... de bueno, Però és es que el bon producte és es que no ho saps si és un bon producte. Bueno, aleshores la majoria de gent diu oh, es que si jo hagués escollit els immobles en el seu moment o si jo ara escollís la bolsa que ja ha pujat un 25%, és a dir, la gent s'encapritxa en pensar que el millor és seleccionar un bon producte. Hi ha estudis eh, fets a, a diferents parts del món, entre els Estats Units, que estan eh, plegats d'estudis, però són estudis eh, seriosos a nivell econòmic que expliquen que entre el 80 i el 95% de resultats d'un inversor no venen de la selecció de l'actiu, sinó de coses com les que has comentat tu d'haver eh, fet un estudi previ, d'haver diversificat bé, d'haver eh, fet una cosa que es diu estratègica set allocation, que uh -huh. és distribuir bé els diners entre diferents tipus d'actius per a controlar bé els riscos. Mm? És a dir, si jo tinc immobles, tinc béns de col·lecció, tinc actius financers i tinc eh, matèries primes, Eh, és molt millor fer un estudi, fer una anàlisi i distribuir, per exemple, un 25, un 25, un 25, un 25 del teu patrimoni entre tots aquests actius que no decidir perquè has fet una previsió eh, ficar tots els teus diners en immobles i comprar tres eh, pisos a cambrils. Uh -huh. És a dir, és molt més important la distribució de percentatges de patrimoni i de percentatge dels teus diners en diferents classes d'actius que no seleccionar el millor actiu. O sigui, no importa tant si no has triat el millor eh, pis de Cambrils, sinó que important és que has ficat un 25% dels teus diners en pisos, uh -huh. per exemple. No és tan important si no has triat la millor, el millor compte corrent o l'acció que ha pujat més en bolsa, sinó que l'important és que en un moment determinat has decidit que tenies que ficar un 50% dels teus diners en bolsa. La bolsa ha pujat, entre ells els teus actius. No ha sigut la que ha pujat més, però tu tenies actius que han tingut una bona uh -huh. eh, rendibilitat. O sigui, per tant, Jordi, igual m'estàs convertint aquí en una no, gurú de la inversió sorprès, no, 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 no. Sí, és que sí. ara dic que estic perdent jo diners aquí, ara mateix fent el programa que hauria d'estar jo invertint buscar... m'has sorprès molt positivament, eh? avui me diré ja de vacances content, molt content no? perquè veus que has servit d'alguna cosa que t'escolto home, que sí, que en el fons jo t'escolto eh, molt bé, doncs regla 29, bueno, això anava per la regla 29, sí, eh? Sí, prestar, prestar atenció a aquesta distribució entre diferents classes d'actius i decidir que he de ficar immobles a la meva vida, que he de ficar béns de col·lecció a la meva vida, que he de ficar actius financers, diferents tipus d'actius, eh, bons, lletres, que he de ficar matèries primes també. Mm -hmm. eh? Ara que està de moda, estaria bé que tothom tingués una part d'or entre cometes a la seva cartera, però quan les coses vagin malament. Però no el lingot, sinó que hi ha maneres eh, a través de fons d'inversió, a través de, de productes or. estructurats de tenir or. Mm -hmm. eh, no hem d'esperar quan tot va malament i l'or està pujant, sinó que l'hora de formar part de la nostra cartera, els immobles també haurien de formar part de la nostra cartera i els actius financers també són important en, en diferents propostes, propostes no? Uh -huh. I com ja l'hem comentat molt assaltarem la 30 veure... que és la selecció del millor actiu no és important. Ah, exacte. Que és el quasi el, el que dediquem el 95% del temps si no tenim una mica de, de compte. O sigui, la gent s'obsessiona en escollir la millor acció, no importa la millor acció. El que importa és saber si és moment o no de bolsa. Clar, no és importa... el rendiment que et pugui donar però, allò, no? no? el producte en si. No importa el millor fons d'inversió vinculat a l'or. És important, però no és el més important. Lo important és decidir si l'hora de formar part o no formar part de la teva cartera. No? Uh -huh, molt bé. I això ens porta a la regla 31, que és eh, aquelles eh, estratègies o aquells elements als que hi ha moltíssima gent que dedica temps i que, com hem comentat a la regla 29, no són realment importants. Perquè el 95% dels resultats no venen ni, se ni de seleccionar el millor actiu, com acabem de comentar, ni del que diu la regla 31, que és el market timing. Ai, market timing. Market timing. Això en anglès queda molt bé, però és una sí. cosa que ja hem dit també. Market timing és intentar... Eh, veure el temps del mercat. Quan puja, quan baixa, uh -huh. quan és possible que segueixi pujant, quan és possible que segueixi baixant. I si jo estic intentant veure què fa el mercat, què estic intentant fer? Estic intentant predir. Exacte, estic intentant fer una previsió que això ja sabem que no es pot. Aleshores, la regla 29 ens ha passat ràpidament per damunt i hem parlat de la 30, a la 31. L'important és decidir el percentatge de diners que fico en cada classe d'actiu. Uh -huh. Olvida totalment de seleccionar l'actiu, prestar-li importància, però no gaire, i oblidat de nou totalment de predir el mercat. Veus que estem molt pesats en la predicció? Sí, sí, Hem sí. parlat moltes vegades de la predicció. Parlem de la 32? Parlem de la 32. Hi han moltíssims, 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 moltíssims actius, moltíssims productes d'inversió, hi ha moltíssimes sabates, hi ha I moltíssims tant. vestits, n'hi ha, ha de tot. Uh -huh. Tu creus que tots els vestits del món t'aniran bé i són adequats per a tu? No, tots no. Vale, doncs això és el mateix. A nivell financer, hi ha moltíssims productes que no són adequats per a nosaltres, perquè no ens queden bé, perquè ens apreten, perquè el color no ens favoreix. Uh -huh. Això a nivell financer vol dir que les nostres preferències no encaixen en aquell producte, que els nostres límits temporals o financers no encaixen. N hi ha productes que valen 50.000 euros. Si tu tens 50.000 euros, home, no hauria de ser massa recomanable que compres un únic producte de 50.000 euros. N hi ha productes que són molt arriscats. N hi ha productes que són molt poc arriscats. Si jo sóc jove i estic pensant en la meva jubilació, me queden molts anys per davant, igual no és el més adequat, això ho hem comentat algun dia, tenir els diners allà parats al compte, uh -huh. perquè la inflació se m'acabarà menjant en 30-40 anys el poder adquisitiu. Aleshores, hi ha moltíssims productes, però molts no són adequats per a nosaltres. I hem d'intentar oblidar-nos d'ells. És adequat invertir en un producte que multiplica per 10 els guanys de l'or? És pues igual, no? o sigui, una senyora que està jubilada, que té una pensió, per molt rentable, per molt adequat que sigui, per a altres persones, igual per a, per a aquella persona no és, no? Aleshores, hem d'intentar tenir en compte això, que hi ha molts productes que no són adequats i saber dir no en aquells que no són adequats. Tens temps per una més encara, eh? Sí, A veure si arribarem. sí, sí, sí Però, llavors, 33. No, no podrem deixar gaire cosa, eh? Sí. Per fer els deures, Clar. alguna sí, una més et dono temps. 33. Eh, la 33 diu que eh, s'ha d'intentar parar compte, tenir els, els, ulls ben oberts, quan alguna persona ens ofereix un producte, ja sigui financer o ja sigui inversió, i aquella persona... Eh, no està lliure de culpa, diguem-ho així. Eh? Si és una persona que treballa per en alguna entitat, si és una persona, un expert que té una empresa que es dedica a assessoria financera, he de tenir en compte que aquella persona s'ha de guanyar la vida. Uh -huh. I que se guanya la vida venent una sèrie de productes que, en funció de la seva ètica, en funció del moment, seran millors o pitjors. Hem de ser molt cautelosos en aquestes persones que ens venen i, com a mínim, eh, fer-los preguntes eh, com a mínim qüestionar el que ens estan dient i buscar opinions diferents de l'aquella persona. Com bé buscar eh, opinions de persones expertes o de persones que treballen en altres entitats per a comparar, no? Mm -hmm. no, no, únicament creure el que ens diu una persona que pot tenir cert conflicte d'interès, sinó que hem de ser crítics amb aquests consells i buscar Eh, persones que ens diguen eh, altres visions que ens eh, proposen altres productes que siguen complementaris a aquests que, que se'ns han intentat mm -hmm. perdre. O sigui, ser crítics i tot el que ja hem dit, informar-nos bé, saber Perfecte. on estem posant els nostres diners, no?, allò, el, el, el tant cent de risc que això pot tenir, no?, quan podem perdre, quan mm -hmm. podem guanyar, igual que volem saber que podem guanyar, també de preguntar no, què podem quan perdre. Quan tu vas a comprar un cotxe, jo, sobretot, vaig a comprar un cotxe que no tinc ni idea de cotxes, sempre intento portar algú que sàpiga, ah? perquè si no et veuen la cara i, i diuen a este senyor Víctima. li col·loquem de tot. Clar, Aleshores, buscar una persona de confiança o d'altres entitats que t'ajude en aquella selecció i que et digui si aquesta persona t'està donant la informació correcta o no, si tu no ho pots fer pel teu compte. Mm -hmm. Doncs, Jordi, ens hem de quedar aquí. O sigui, que em poses deures per l'estiu. A veure, què és el que he de fer? Bueno, eh, jo eh... i els oients, eh? no, no estic sola en això. Audiència. Quan vam començar vam parlar sí. que n'hi havia 39 regles per sí. a estalviar i invertir millor i ens hem quedat a la 34. La 34 ja no l'hem anunciat, que seria evitar comprar productes de moda. Eh, Ai. aleshores, ens queden la 35, ens queda la 36, ens queda la 37, i jo eh, us animo uh -huh. a que entreu al, al meu blog, lasesdefinances.com, que busqueseu les 39 regles per estalviar i invertir millor, i que us les mireu, estudieu durant l'estiu, i si, si voleu a la tornada, ne podem, ne podem parlar. Mira, me les estudiaré de la 34 a la 39, no invertim productes de moda, és la 34, no? Sí. Pots posar un petit exemple d'un producte de moda, per exemple, ara, ara que està de moda, eh, està de moda, torna a estar de moda l'or. Torna a estar de, de moda Després del Brexit, després d'aquests de no, eh, líos que hem tingut últimament, torna a estar una mica de moda l'or. Mm -hmm. Per tant, aquesta és la 34. Ho deixem enunciat i a 3 wclassesdefinancescom tenen totes i de la 34 a la 39 jo faré els deures i el proper setembre, Jordi, eh, parlarem d'aquestes últimes, si et sembla, i de com ens han anat les vacances i aquestes coses. Eh, però abans de deixar-te marxar de vacances, jo t'he de preguntar una cosa que aquests dies als col·laboradors els estic preguntant a tots. Eh, si m'haguessis de recomanar una escapada per fer la demarcació de Tarragona, què em diries? Tu, quina seria la teva escapada perfecta? Eh... Bueno, n'hi ha moltíssimes, eh? però si vols te'n una que m'agrada molt i que vaig fer l'altre dia, Vinga. eh? per tant ja l'hem analitzat i està tot bé. Eh, tirem una mica per a casa, eh? Delta de l'Ebre, eh? una platja totalment desconeguda eh? per a molts, que és la platja de la Marquesa, sí? eh? on pots caminar eh? durant quilòmetres per una platja solitària, és una cosa que aquí a Salou no passa. No passar, no. I eh? la recomanació és que anéssiu direcció nord, cap a un dels fars que hi ha eh, que són dos tres quilòmetres de caminar uh -huh. i és una platja immensa que la tens per a tu i on pots veure coses curioses com allò que passa als deserts no? que sembla que hi ha aigua sembla sí. que hi ha coses que no són i és un lloc que a mi m'agrada molt i humano. Sí mano. Suia Putina, platja de la Marquesa. Sí. Molt bé, doncs eh, apuntada la recomanació, ho farem, t'ho explicaré també al setembre. Molt bé. <laughs> Jordi, ha estat un plaer, moltíssimes gràcies molt bé, per haver gràcies estat aquestes estonetes amb nosaltres i, bueno, ja hem de començar a preparar que farem la temporada vinent, o sigui que agafem forces. Sí, de moment vacances. <laughs> gràcies, un plaer. Gràcies a vosaltres, adeu.